Moltes persones pensen que el consentiment és només dir sí o no. Però què passa quan dius sí i en realitat no en tens ganes? O que en realitat al principi sí que en tenies però després se't passen. Això és el Sexy, el podcast on parlem de sexualitat sense tabús, amb informació clara i sense judicis. Un espai per entendre'ns millor i dir sí a la sexualitat viscuda amb consciència. Jo sóc la Maria Lara i això és un nou capítol del Sexy. Comencem. Sex, sí. Digues sí a gaudir de la sexualitat lliurement. El podcast guanyador dels Premis ERA 2024 de Periodisme i Comunicació. Per parlar de tot plegat, tenim amb nosaltres avui al Sexy a la Jèssica Fernández, que ella és psicòloga i sexòloga. Hola, Què tal, encantada. Jèssica? Benvinguda. Gràcies. També tenim a l'Arantxa Hidalgo, que ella és psicòloga sanitària, sexòloga clínica i també terapeuta de parelles. Arantxa, què tal a les dues? Super. Esteu bé? Molt bé. Bé. A veure, això és un meló molt gran, val? Avui parlem de consentiment. La primera pregunta que us llanço és si dir sí sempre vol dir que tenim ganes. Bona pregunta i gran pregunta per començar a obrir el consentiment. En realitat, no. O sigui, el simple fet de dir sí no obre porta a qualsevol cosa. Hem d'entendre que el consentiment és reversible en qualsevol moment. Que jo puc començar a donar-me petons amb una persona, pensar a mig petó de no vull continuar o no vull que vagi a cap altra cosa, que vull que es quedi aquí i ja està. O començar a tenir una relació sexual i a la meitat, o desabotonar-me el pantaló, el que sigui, dir, no, doncs ja m'ho he repensat i no és algo que em vingui de gust o que ni tan sols vull fer. I és això, no? És com reversible en qualsevol moment i per això un sí no dona consentiment a que passi absolutament tot. Sí, i de fet és que pot ser que estiguem dient que sí, però perquè sentim que hi ha una pressió social o d'expectatives, el que crec que hauria de passar, perquè el vincle que tinc amb aquella persona empenya que jo he de dir que sí, però en realitat no tinc ganes de dir que sí en aquest moment, que poden ser per moltes coses. No tinc el dia, em trobo malament, avui no connecto des d'aquesta manera, que no m'estigui agradant. Llavors, clar, hauríem de poder també dir, vale, potser t'he dit que sí, però hi ha un però aquí al mig. Podem recular, no?, en qualsevol moment de la relació. Sí, Hauríem de això. poder. Hauríem de Exacte. poder. Amb matís aquest hauríem. Per què no podem realment fer-ho? Clar, hi ha molts factors. Hi ha el factor de la vergonya. Moltes vegades no ens eduquen per poder ser nosaltres, sinó per complaure l'altre. Llavors, aquesta complacència que tenim sempre és la que ens fa oblidar-nos de que aquí també hi ha una persona que té decisions pròpies i un cos que es queixarà si no li fem cas. Llavors, acabem entrant en unes situacions que a vegades no és ni la idònia ni la desitjada. I la por a les conseqüències també, no? I tant, i tant. És a dir, que les conseqüències no ha de ser ni una violència física, no? Però igual, al final sí que una violència més a nivell psicològic de, vale, pues, relacions sexuals, no passa res, però de repente deixa de dirigir-te la paraula, de repente no et contestes, s'enfada, no?, l'altra persona, i és Bueno, com... això és habitual, no? Potser quan una relació no és satisfactòria, automàticament, o quan una persona diu que no a mitja relació, no? Hi ha aquesta... No es contempla la possibilitat de recular, no? Que és el que tu dius, Jèssica, no? Que hauríem de poder-ho fer, però la realitat és que moltes vegades no ho podem fer. Sí, perquè també genera com una sensació de rebuig de l'altra persona, de què és el que ha fallat, he fallat jo, i això hi ha molta gent que no sap gestionar. I llavors la culpa va directament a la persona que ha dit que no. Què passa quan una persona no diu que no, però tampoc deixa clar que sigui un sí? Val. Clar, aquí hauríem de tantejar una mica abans de llançar-nos a la piscina. I fins i tot aprendre a esperar. Més val quedar-se amb el dubte que forçar una persona a fer una cosa que no vol. I per tant, bueno, pots tantejar una mica, que veus que la persona està rígida, que veus que la persona no està, no? Perquè bàsicament veuràs que et veu però no et mira. Val? Llavors, I com que porta la ostres. mirada, també, no? Sí, Com aquesta part més d'expressió corporal. exacte. Algú que t'està apartant la mirada, que veus que és això, com que està desconnectat realment de la realitat, que està més igual a nivell de ment, pensant o valorant o Sí, el que sigui, és com, estàs bé? Vols Exacte. estar aquí, no? I per anar a aquell moment dir, vale, estàs bé? Vols continuar? No? Si no vols continuar passa res. O inclús que, Clar. és el que dius, pues igual no me diuen que no, però és com, no, vale, tranquilo, tranquila.
És com, no, parem un moment, tornem-nos. Clar. Què t'està passant? Necessites alguna cosa? Perquè, al final, fixa't amb aquestes coses de l'expressió corporal que parlem, perquè hi ha senyals que et donen a entendre que l'altra persona no està al 100% en la relació. Clar. Aquí se m'acut una pregunta i una situació, és a dir, quan nosaltres estem tenint relacions amb una persona que realment coneixem, no? Ja sigui la nostra parella o, no sé, un lío habitual, nosaltres podem tantejar, podem conèixer com reacciona aquesta persona i quan les coses no estan anant del tot bé. També ens podem trobar en què, no? En l'oci nocturn sortim un dia de festa, coneixem una persona, d'entrada, jiji, jaja, els dos volem, no? Però comença aquesta relació i veiem que l'altra persona no està del tot fluent, no està còmoda del tot, però com no sabem desxifrar exactament com està reaccionant aquesta persona, potser seguim. On està el límit entre tenir relacions amb consentiment i no tenir-ne i, per tant, està cometent un abús? Jo crec que aquí hi ha dues coses a revisar. Una és, si ve que l'altra persona m'està donant senyals que no sé llegir en aquest moment, bé perquè potser també he consumit algun tipus de substància o alcohol, em quedo amb les ganes i ja està. O sigui, aprendre a quedar-se amb les ganes. I després trobo també que una de les coses molt importants que hem de mirar és, jo crec que sense que l'altra persona vagi beguda o vagi drogada, m'hagués dit que sí. Llavors, si clarament crec que sense la substància és un no, perquè si no estic cometent un abús. Independentment de que potser amb una miqueta d'alcohol o amb algun tipus de substància li vingui ganes i li vingui excitació, que no és incompatible, perquè evidentment totes les persones que beuen poden consentir, també hi ha algunes que sí, però bueno. Creieu que precisament amb l'ús i el consum de drogues i alcohol existeix aquesta pressió per tenir relacions sexuals? Jo trobo que sí. Sí, jo crec que l'oci nocturn facilita molt, sense voler-ho i sense ser la intenció, probablement, però és com que facilita molt que et trobis en aquests contextos de... Ostres, jo tinc molts joves a consulta no, és que si surto de festa és per... Enrotllar-me amb... Exacte, trobar una persona amb qui tenir relacions sexuals o amb qui després poder quedar algun altre dia puntual per poder tenir relacions sexuals. I és com, vale, però el teu objectiu final de sortir una nit, quin és? No, el trobar algú per poder tenir relacions sexuals. Vale. Per què? Ja. Per què no surts de festa a gaudir de la festa? Amb les teves amistats, amb ballar, cantar, el que et vingui de gust fer o a parlar. L'oci nocturn també pot ser vaig a un bar a prendre un beure amb una amiga i m'estic estona parlant. Això també és oci nocturn. Però no, la mentalitat és vaig a tindre sexe. Exacte, clar. algú amb qui tenir relacions sexuals. Clar, però llavors és aquest context de caceria. Sí, I com estem caçant... No volia dir, però és el concepte, no? Sortir de caça. Sí, i com estem caçant persones, si van perjudicades, si no tenen molt clar el que poden decidir i el que no, encara millor, perquè el resultat de la caceria és emportar-me una presa. I és una presa, però llavors no és consentiment. I aquí estàs fent un delicte, llavors. Aquí és el punt de reflexiona. Pots fer un delicte a costa de fer 5 minuts d'una relació sexual? El problema és que no ho concebem com un delicte. Clar. No? Tenim Fins que els hi passa a ells, Ojo, perquè aquí no ho conceben com un delicte, però si els canviéssim de rol, tindríem molt clar que és un delicte. Llavors aquí, com es combat això? Perquè, ostres, tenim molt normalitzat el concepte aquest de caceria, no? De sortir de festa per trobar-me algú, per enrotllar-me i acabar-me anar a casa amb ell. Però com ho combatem, això? Perquè tenim normalitzat, al final, aquest entorn d'abús, no? O de no consentiment. Jo penso també que, com des de fora, és a dir, ja no dic des de l'educació sexual, que també, però com des de fora, en el moment que tu estàs de festa i estàs observant una situació que igual no es veu de forma clara, ¿vale? Ho puc entendre, però si tu veus una situació de forma clara o que et pot portar sospita, actua. Perquè és el que et dic, l'oci nocturn porta moltes vegades a facilitar això. Però l'oci nocturn també som nosaltres com a persones que estem sortint en aquests espais de festa. Llavors, vale, igual jo he de fer alguna cosa. Jo amb això no t'estic dient confronta a l'altra persona ni molt menys, perquè al final pots acabar tu també repercutint, sí, exacte, te pot repercutir a tu. Però, ostres, si jo veig a la Jessica parlant amb una altra persona, no la veig còmoda i tal, i no la conec de res, aniré allí i igual li diré
ostres, què tal, quant temps fa que no ens veiem? Vine, va, que ens estan buscant les nostres amigues. I les tiraré i la treuré de la situació. Ja l'estic traient sense confrontar-me amb l'altra persona, però fent una mica de suport. Que igual després ella me ve i me diu, què fas? I li diré, ostres, no sé, t'he vist com incòmoda. Dic, m'ho ha semblat, si no és així, perdona. Però ja has intentat ajudar l'altra persona i has evitat que pugui anar més la situació. Totalment d'acord. Moltes vegades, vosaltres també sou dones, segurament us haureu trobat en la mateixa situació, segurament moltes ens hi hem trobat, però com se gestiona dins de l'oci nocturn que nosaltres no volem, és a dir, ens ve un noi o una noia a lligar amb nosaltres, no? I nosaltres no ens ve de gust, no molestis, estic amb les amigues tranquil·lament, gaudint de la festa, que és el meu objectiu, no sortir de caceria, i ens ve una persona que el seu objectiu és diferent al nostre, no? Clar. Com sortim d'aquí? Ens pots passar jo parlo de noies perquè som nosaltres, però evidentment inclou a tothom. Jo aquí pregunto, com es gestiona o com s'hauria de gestionar? Clar. Clar, perquè és com s'hauria de gestionar? La cosa és, com s'hauria de gestionar? Dir-li a l'altra persona, amb tota la responsabilitat afectiva, mira, em sap greu, però no em ve de gust, estic de festa, no he vingut a això. Quina és la realitat? No ho sento, tinc parella. I tot i així? Igual no tinc, ja, tot i així. Però a vegades és com, no tinc parella, però sé que dir no tinc parella és molt més vàlid que dir-te que no em ve de gust. Totalment. I el que deies tu, tot i això, està clar, i hi ha vegades que al final has de sobreviure a una situació que és hostil per tu, perquè no era el teu objectiu i t'estàs veient amenaçada, no?, en certa part, que encara que la persona no vagi amb un ganivet t'està amenaçant amb la seva conducta. Llavors aquí, el que deia també l'Arantxa, doncs potser ser tu la que li diu a una persona ai, ajuda'm, que estic en una situació que no m'estic sentint còmoda. Si no t'atreveixes a fer-ho amb les persones que tens al voltant, anar directament a la barra, com qui va demanar un cubata, doncs llavors vas i dius, perdona, però és que m'estic sentint molt incòmoda i hi ha una persona que no em deixa en pau. I molt probablement... Per una seguretat o... Exacte. O fins i tot hi ha llocs que ho tenen amb una paraula concreta, com si tu demanessis per una persona. I m'ho invento, perdona, que està treballant avui la Jèssica. I llavors ells saben que si dius Jèssica és perquè estàs necessitant ajuda. Diuen, sí, passa, et fan passar darrere la barra i et demanen un taxi i tu marxes a casa sense que ningú sàpiga res de tu. Ostres, doncs, implementar això a tots els llocs seria ideal, amb la mateixa paraula, si vols, no? Però seria tan estupendo saber que pots fer marxar de la situació sense resultar incòmode. Totalment. Bueno, és que tot el rato té a veure la culpa, no? Ens sentim culpables per dir-li que no ens interessa amb aquesta persona que, realment ens està molestant o ens està envaint l'espai, no? Llavors és la culpabilitat tota l'estona la que ve i ens diu ei, que estàs fent això malament. Per què creieu que costa tant reaccionar en aquest tipus de situacions? Anem ara a situacions més greus, com podria ser una agressió sexual. Parlem del bloqueig que sent la víctima en aquests casos. Vale. En una part és la por. O sigui, l'emoció de la por ja té una part que és bloqueig, per sobreviure, bàsicament. Però després també està el no em creuran, que l'altra persona es posi més hostil encara de lo que ja està sent hostil, des de que comenci a fer crits com a que comenci a tocar-te més o comenci a golpejar-te, perquè també se sap que això ha passat, no? Llavors no se sap sortir de la situació perquè si tu no ets una persona violenta no pots sortir d'una situació violenta. I al final és com una mica resposta fisiològica a nivell de supervivència. Sí. O sigui, com que el nostre cos reacciona a intentar sobreviure a la situació que tu estàs patint. I evidentment pots, el que dèiem, no? En aquestes situacions hi ha com dues opcions. Hi ha algú que oposa resistència i per tant acaba rebent més conseqüències i hi ha persones que no, que per contra la por el que fa és bloquejar-se. I és una resposta totalment de supervivència. Vull dir, que no és, la persona no té absolutament per a res la culpa, és una resposta fisiològica normal que en un moment en què ens sentim en hostilitat, en amenaça, en risc de la nostra supervivència, que el nostre cos pugui reaccionar o com reacciono d'alguna forma com fugint de la situació, tot i que s'ha vist que moltes vegades les conseqüències poden ser pitjors, o reacciono m'aturo i no soc capaç, no de forma conscient, sinó que de forma, el que dèiem, fisiològic, que el meu cos reacciona així i que no puc sortir-ne d'aquesta situació, per molt que vulgui. Com es gestiona això? És a dir, una persona que està patint un abús, parlem en el moment de l'abús, una persona es paralitza, es bloqueja absolutament, el seu cap no processa,
si nosaltres veiem que una persona està en aquesta situació, com hem d'actuar o com podem evitar que això s'agreugi o com podem ajudar aquesta persona? Treure-la d'allà. Portar-la en un lloc, en un espai segur, que sigui amb més persones, no quedar-te també de tu a tu, perquè llavors tu pots ser la nova persona que agredeix, i tranquil·litzar-la, veure que pot tornar a connectar amb si mateixa, que ningú li farà res. Això és l'important. Sí, que està en un espai segur. Sí. Que ha sortit d'un lloc molt hostil, que estigui en un lloc que vegi que és segur. Que és el que diem, que igual no et coneix i no sap qui ets, però que vegi que és un lloc on pot estar tranquil·la i que no està en risc més. En cas posterior, a consulta, a teràpia, persones que han patit abusos, com es treballa això en consulta? No sé si teniu potser alguns tips que puguem expressar perquè potser gent que s'hagi trobat en aquesta situació i que tingui por a anar a teràpia o al psicòleg doncs li pugui servir per no trobar-se en aquestes situacions o per aprendre-ho a gestionar millor. Un cop ja han passat l'abús, o sigui, un cop ha passat l'agressió, Sí. anem a consultar. Clar, al final, a mi és que el fet de donar tips amb moltes coses em sembla molt útil, però en aquest cas concret em sembla com una mica complicat perquè és, el tipus d'agressió que tu has viscut i com tu l'has viscut i com l'estàs vivint a posterior d'aquesta situació, no? El fet del trauma, com tu estàs gestionant-lo. Llavors, tant de bo aquestes persones poguessin vindre a consulta, però penso que també tothom necessita com el seu procés i a vegades hi ha persones que no sé si has trobat, que se'ls fa com molt difícil, segur que sí, el fet de parlar-ho i tal, i és com, no és el moment, ara. I treballen d'altres aspectes de la seva vida i arriba un moment que es senten tan còmodes que es veuen com capaces de poder verbalitzar llavors vale, com ara estic preparat o preparada per parlar d'això. Totalment. Després d'haver treballat, Per és que a la tant, feina no un dels estic tips bé, seria no forçar a parlar del tema en qüestió si Sí. no Sí, ens hi veiem exacte. preparades o si no sorgeix o si no... Sí, si la persona ho expressa, llavors aquí, evidentment, doncs des del no judici la empatia, perquè és com treballem, bàsicament. I d'explicar-li una mica què és el que ha fet el seu cos amb tot aquest recorregut, perquè moltes vegades diuen és que no sé per què em vaig bloquejar, no sé per què no em vaig defensar, o no sé per què ara em sento d'aquesta manera determinada. I una cosa que jo explico bastant a consulta és que el sentiment de la culpa va molt relacionat a dues emocions prèvies, és a dir, l'emoció de la culpa és una emoció secundària, que ve alimentada de la ràbia i de la tristesa. Per tant, has viscut un moment injust? Sí, la ràbia estarà present. Has de deixar anar el teu antic jo perquè li han passat coses terribles? També. I, per tant, la tristesa també estarà present. Al construir aquests dos fils com si fossin una trena, tenim l'emoció de la culpa. I no és que tu hagis sigut responsable d'això que t'ha passat. És la manera que té el teu cervell de processar el fet. I, clar, quan tu ja els hi comences a explicar d'aquesta manera, se senten vistes. Això el primer. I després, com reparar una miqueta la situació és donar-li eines per ara estar a gust, tornar a connectar amb el seu cos, poder-se abraçar a si mateixes. I això també fa que la persona doncs, digui ostres, és un fet aïllat el que m'ha passat i m'he d'anar protegint a mi mateixa. No protegint del món que és hostil, perquè evidentment el món no t'hauria d'atacar. Claro. Sí, sempre. Clar. Dins de les relacions de parella, això canvia, no? Això és una altra realitat, no? Persones, no? Parelles que malauradament dins de la seva relació de parella són abusades. Aquí és una mica més difícil, no? Bastant més difícil. Sí, perquè hi ha moltes persones que ho tenen normalitzat. No? És el que parlàvem abans de... És com el que he de fer perquè tinc cert tipus de vincle amb aquesta persona i del que hauria de fer quan en realitat no hauries de fer res que tu no vulguis fer. Llavors, hi ha un punt, un valor afegit, no? Que és aquesta normalització de certes conductes de porto 20 anys amb la meva parella i... És la normalització, no?, d'accedir a un cos, no? Com que et creus que tens el dret perquè és la teva Exacte. parella. I Com és la teva parella, tens el dret automàticament d'accedir a aquest cos quan a tu et No és veritat. I tens el mateix dret que qualsevol altra persona que no sigui la meva parella a accedir al meu cos. Vull dir, jo recordo un cas d'una dona que m'explicava que moltes vegades com se n'anava bé a la dutxa vestida i un cop allí dins de la dutxa es canviava, llavors ja com es podia dutxar tranquil·la, però dins de la mateixa dutxa, perquè em deia que a vegades havia canviat com al lavabo o a l'habitació i la seva parella automàticament anava ja com sentia que tenia el dret de tocar-la. I ella es sentia tan violentada que necessitava com, fins i tot, jo us dic, és que no era ni l'espai del lavabo, dins de la mateixa dutxa ella es treia la roba, la deixava, obria una mica la porta, la deixava fora i tancava. Llavors es dutxava. Que si no sentia molt violenta. Quin greu. Sí. Clar, aquí si tu tens la
manera de tindre la comunicació dins de la relació i dir això és el que no vull, això és el que sí vull. Ostres, dona moltíssima més llibertat, evidentment, però també està el respecte de l'altre. Si en comptes de rebre aquestes paraules com un cuidado, l'estàs rebent com una amenaça al vincle, llavors, clar, et sents sempre que has de complir unes expectatives de l'altre, perquè si no em deixarà d'estimar, i tot això va pressionant en una direcció, on llavors ja no podem parlar de consentiment, perquè tot el que surti de la meva boca no serà real. L'estic enganyant per por a una conseqüència. Això no és consentir. Clar, exacte. I que has de posar, o sigui, al final, hi ha moltes persones que, justament amb de la culpa, se senten molt culpables a l'hora de posar límits, perquè, clar, què passa? Doncs hi ha una possible conseqüència, no? Que et fa por aquesta conseqüència perquè perdem el vincle, perquè llavors és, vale, però que te n'has d'adonar que si tu poses un vincle, un límit, i l'altra persona s'enfada o t'amenaça amb això, senyal de que aquesta persona s'ha enfadat perquè és qui deixa d'aprofitar-se d'aquest límit que tu no estaves posant abans. Totalment. Llavors és la seva responsabilitat fer-se encàrrec de les seves emocions, no la teva. Exacte. Però és molt complicat Exacte. en aquest sentit. A més, que dins d'una relació qualsevol, sigui la de parella com sigui sexoafectiva, tu pots canviar d'opinió de coses que potser t'agradaven ahir i que avui no et venen de gust o que avui ja no t'agraden. I moltes vegades toca posar-los l'exemple amb l'altra persona, no? De dir, jo què sé, imagina't, és que sempre t'ha agradat pel cul, vale, ja, però potser avui he menjat picant, saps què et dic? I no em ve de gust. I una cosa tan xorra com aquesta fa que moltes vegades facin el clic. Doncs, ostres, ets capaç d'entendre-ho, perquè no som primats. I llavors, ostres, tant costa que si jo et dic avui no, m'hagués de respondre, és que sempre t'ha agradat. No, o avui no, i ahir sí, i potser demà també, però cada dia serà una resposta diferent. Per tant, cada dia m'hauràs de preguntar si avui em ve de gust això. No dona per fet. Exacte. I amb el canvi de pràctica és igual. Si estem fent petons però vull canviar a un altre tipus de pràctica, pregunta'm si em ve de gust. Perquè potser sí, però ara estic molt bé fent petons. Per tant, deixa'm fent petons i després ja improvisem. Que proposar no vol dir obligar, vol dir proposar. Doncs, noies, se'ns ha acabat el temps. Gràcies per venir a parlar-nos de consentiment, un tema molt interessant. Arantxa, Jèssica, ja sabeu que això és cosa vostra. Sí, Gràcies. I a vosaltres dir-vos que el consentiment, per tant, no és només dir sí, és sentir-se lliure, segur i també amb un espai per decidir. Entendre això pot fer canviar completament la teva manera de com vivim les relacions. Si aquest capítol t'ha fet reflexionar, comparteix-lo, segueix-nos també a les xarxes i subscriu-te també al nostre canal de YouTube. Tens tots els capítols també disponibles a l'Spotify. Jo sóc la Maria Lara i estàs escoltant un nou capítol de Sexy. A reveure.